A veure, qui comença, ell o jo? Tu. D'acord. Hem vingut a l'auditori del... Ui, perdó, és que no... No em surt sense paper. Oh, doneu-me els papers, llavors. Estem perdent els papers! Yo más a repasar les calles, tiqui-tiqui. Señora Damaris, hágame lo que le dé la gana, que estoy a su disposición. Home, és un trobant, això, el Paco. Gracias. Pues miren, Nandi. Vostè tira un petard al circ i globus i es peta de veritat o no? Sí. Perquè a mi me fa molt de por. Per això ho faig. En segon lloc, i medalla d'argent, Ho sento. No ha matat a ningú, que no? No. Bueno, pues el tiro aquest s'ha perdut a l'aire. Ja. Sí, ja ho sé, ho sento. I llavors què tinc que fer amb això? Respirar fondo. Xuta Koeman, gol del Barça, gol de Koeman, gol del Barça a l'estadi de Wembley. Ara. Toma. Patapam. M'has reservat alguna altra putadeta o no? O ja està? feu molt bé la feina, Perquè la veritat ets un gran periodista. Hola, soy Eduardo Punset. Sería fantástico, déjame las gafas un momento así. Hola, sería fantástico que toda la gente que pueda ver el The Beast, ¿no? Pues que vengan para disfrutar de esta aleación de moléculas. Volem sortir a The Beast! Fa 10 anys ningú no hagués pensat de que el millor programa de televisió, el millor canal de televisió que hi ha en el món, és el vostre. Con xuleria, ole. T'atreveixes a tocar la sintonia del nostre programa? Oh, sí, és difícil, però a veure, provem-ho. Fa alguna cosa així o no? Sí?